L'Ajuntament de Tortosa ha finalitzat les obres d'urbanització d'una nova zona residencial a l'MD de Jesús, on es podran construir fins a 99 habitatges. Així mateix, l'actuació permet millorar les comunicacions al vell mig del poble amb nous vials, un parc infantil i contenedors soterrats. El cost del projecte ha estat de 699.840 euros i l'execució de les obres ha durat aproximadament un any. Concretament, aquest nou entramat urbà compta amb un sostre edificable de 10.409 metres quadrats en una àrea compresa entre els carrers Séquia, Garcia i Maria Rosa Molas. L'actuació urbanística ha estat executada per la societat municipal GUMSA i finançada pels 7 propietaris dels terrenys pel sistema de cooperació. El president de l'MD de Jesús, Pere Panisello, ha afirmat que es tracta d'una obra important per al poble des del punt de vista urbanístic, ja que ha estat castigat per les dificultats per impulsar diverses unitats d'actuació, que ha fet que el poble no disposés d'una oferta adequada d'habitatge. Així mateix, Panisello ha apuntat que aquesta actuació permet dignificar aquesta àrea urbana situada al vell mig del poble. Veritablement molta gent de Jesús, perquè els de Jesús són molt de Jesús i la gent jove que pot se queda a viure a Jesús se n'ha tingut que anar perquè no hi havia l'oferta d'habitatge adequada aquí a Jesús. Ja ho dia, ja teníem uns plans parcials que per un motiu o altre no es van desenvolupar i uns altres com este pues, que estaven previstos i que tampoc van tirar endavant. Llavors l'oferta que hi ha hagut ha sigut molt en comptagotes, no hi ha hagut cap promoció important. Per tant, també hem d'agrair als veïns que veritablement al final van poder arribar en aquest acord perquè això fos una realitat. De cara a Jesús és important urbanísticament pel número de vivendes que, com ha dit la regidora d'Urbanisme, se poden fer aquí, però després també és molt important també socialment perquè veritablement una vegada està urbanitzat això i es pugui disposar d'aquesta zona verda, crec que Jesús també com a poble guanyarà moltíssim, no només en guanyar un espai de zona verda, sinó en dignificar aquesta part del mig del poble. Panisello ha apuntat que en aquesta àrea es poden construir fins a 99 habitatges, però que cada propietari té llibertat per fer allò que cregui convenient. Així, hi ha promotores que ja han adquirit algunes de les 12 parcel·les resultants, mentre que d'altres corresponen a propietaris que edificaran la seva pròpia casa. Panisello també ha volgut recordar que aquesta unitat d'actuació és una reivindicació històrica no només dels propietaris dels solars afectats per la unitat d'actuació, sinó també del conjunt del poble, que s'ha retardat en el temps per qüestions de viabilitat econòmica. Una situació que es va poder resoldre un cop l'MD va arribar a un acord amb el bisbat per disposar de l'edifici i el pati de la Immaculada, on ara hi ha la pèrgola, cosa que va permetre disminuir la superfície destinada a zona verda a la nova àrea residencial i augmentar-hi l'edificabilitat. D'altra banda, Panisello ha explicat que el nou Pla d'Ordenació Urbana Municipal contempla un pla d'actuació urbanística en els terrenys situats entre l'antiga carretera de Xerta i l'Eix de l'Ebre, una actuació que l'MD té molt interès que tiri endavant no només per a la construcció d'habitatges, sinó també per pal·liar la falta d'equipaments municipals.